L'acte d'aquest dimarts també ha servit per presentar les activitats que Terra i Taula organitza pels propers mesos. El quart any del col·lectiu es presenta a Tapeït, començant per aquest mateix mes i amb projecció internacional. I és que membres de Terra i Taula viatjaran a Estocolm per representar amb productes de la comarca, però també de la resta del Penedès i el Camp de Tarragona, la cuina catalana a Suècia, en motiu de la declaració de Catalunya com a regió europea gastronòmica 2016. A nivell de Catalunya ja fa temps que hem fet alguna coseta, també veuen el que fem i fa 4 anys enrere, quan van començar, si ens haguessin dit que aniríem a Estocolm a representar això, cuina catalana a través del nostre territori i dels nostres productes, segurament no ens ho haguéssim cregut. Per nosaltres és molt important, la veritat. L'agenda de Terra i Taula manté l'aposta per la divulgació gastronòmica del territori. Entre les propostes destaca un maridatge de cuina amb l'art de la ceramista Roser Oter, els maridatges musicals a Vilassar a l'estiu i la participació a una jornada tècnica sobre la garrofa que organitza la Generalitat. Va molt destinada amb el que cultiva el garrofer. Tenim aquest arbre com algo del paisatge, però que té una mala fama, sobretot pel tema del passat. I volen que treballem una miqueta l'apartat aquesta gastronòmica, perquè allò que la gent cuida, que són aquests pagesos que fan aquest esforç de mantenir aquests cultius que són a vegades no són fàcils de mantenir pel tema econòmic, de ficar en valor que aquests arbres tenen molt de valor per nosaltres, per nivell de gastronòmic i també evidentment per la gent en general.